Bona tarda. Avui sabrem per què quan deixem de fumar ens engreixem. De fet, un estudi de la Universitat de Santiago de Compostela assegura que la nicotina actua sobre un enzim que ens ajuda a generar la sensació de sacietat i cremar energia. El dia que el compositor i pianista Albert Guinovart celebra els seus 50 anys a l'Auditori. Això després que Anit, The Artist, la gran triomfadora als Oscars i en la qual ha participat amb la banda sonora, hagi guanyat un Oscar en aquesta categoria. També us acostarem tots els detalls del glamour dels Oscars, els posats a la catifa vermella, el color dels vestits i els dissenyadors que han triat les celebrities. I Maria Àngel Alcázar, que ha estat a Mallorca, serà al programa per explicar com han viscut els ducs de Palma les 23 hores de declaracions d'Iñaki Urdangarín als jutjats per la seva relació amb les presumptes irregularitats de l'Institut Noós, del qual va ser president. També a la part final del programa, l'advocat José Ángel González Franco ens analitzarà el que han donat de si les declaracions. Tot això i més coses aquí, a 8 al dia.